Benvinguts a la quarta edició de l'October Trail Menorca, una cursa de 32 quilòmetres que transcorre per la costa sud d'aquesta magnífica illa del Mediterrani i que és la cinquena i darrera prova puntuable del campionat Illa dels Trails. L'edició d'enguany, a més, ha crescut. I de quina manera? Amb la celebració de l'October Festival, organitzat per Lago Resort Menorca, i que ha comptat amb exhibicions d'activitats nàutiques, aèries i de tenis platja, a més de xerrades i conferències esportives i música en directe. La primera jornada del festival es va obrir divendres amb una interessant exhibició de parapent acrobàtic. Posteriorment, Alejandro Alguacil, director del Lago Resort Menorca, va presentar formalment els actes del festival acompanyat de Toni Capó, director general de Biosport Menorca i coorganitzador de l'October Trail i l'October Bike. Christopher Kilkaway, gerent de Surf and Sail, i el representant de l'empresa Freeplay, Aitor Catxot, també van ser presents a l'acte. Després de les seves intervencions, va ser el torn de l'experimentat corredor de trail Tòfol Castanyer, qui va oferir una entretinguda xerrada sobre el seu llibre Viure corrent, córrer vivint, per cedir després el micròfon a Bjorn Dunkerbeck, 42 vegades campió del món de windsurf i actual recordman de velocitat. També hi van intervenir el parapentista Horacio Llorens, que va compartir les seves impressions recents a l'Himàlaia, i també la surfista Garazzi Sánchez amb els seus missatges sobre la sostenibilitat. La subcampiona d'Espanya Elite de BTT, Núria Bosch, va ser l'encarregada de tancar l'acte amb les periodistes Lourdes García Campos i Rocío Martínez. La jornada també va servir perquè els més de 1.400 participants, 900 arribats des de fora de l'illa, recollissin els dorsals de les seves curses, totes elles patrocinades per la Fundació Foment del Turisme de Menorca, amb la col·laboració del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència del Govern d'Espanya, finançat per la Unió Europea Next Generation i també l'Agència d'Estratègia Turística de les Illes Balears. També Lago Resort Menorca i l'Ajuntament de Ciutadella són patrocinadors. La primera nit es va tancar amb la música de Foxy i DJ Bones. Tocava matinar i a 2:15 del matí es van donar cita a la platja de Sombou els participants de l'October Bike. Es tracta d'una prova de BTT tant per a cicles normals com també elèctrics, que prenia la sortida a les 9 del matí. La prova s'obria pas pel mateix recorregut de 32 quilòmetres que una hora després farien també els corredors de l'October Trail. El temps a l'octubre, ja ho veuen, a Menorca és extraordinari. Prop de 30 graus de temperatura per una jornada molt propícia per al bany a la platja. La calor no va ser cap problema per als més de 250 runners que a les 10 del matí ja prenien la sortida a la distància llarga. Mentrestant, a l'arribada de Calambós ja havia arrencat el Campionat Nacional de Tenis Platja, activitat que cada cop guanya més adeptes a l'illa. Era el torn també per a les exhibicions de paddle surf i també surf de vela, en una platja que a poc s'anava omplint d'espectadors i banyistes. A les 11 del matí prenien la sortida a Cala Mitjana els corredors de la prova de 19 quilòmetres. I una hora més tard, a l'espectacular paratge de Cala Enturqueta ho feien els de la prova short, d'11 quilòmetres. Les dues proves finalitzaven també a Calambós. A tot això, els primers bikers ja finalitzaven el recorregut amb exhibició dels germans Jaume i Núria Bosch, que es van emportar les victòries tant en categoria masculina com la femenina.
Ha estat un recorregut molt variat, ja que el primer tram que patinava moltíssim, estava molt humit, tot el tram de Vinegal, i ho he disfrutat moltíssim per això, perquè és un recorregut molt variat i al final vas aplicant diferents habilitats en cada moment. Tornem al trail, i és que les impressionants i turqueses cales de la costa sud de Menorca, que per cert el proper any farà 30 anys com a reserva de biosfera, eren testimoni del constant degoteig de corredors. Tot això davant la mirada dels nombrosos turistes, que encara aprofiten el calorós octubre per passar les seves vacances a l'illa. El fet de reunir 1.400 corredors i fer-ho en distàncies tan diferents permet que gairebé qualsevol aficionat al trail running pugui gaudir de la cursa. I com tota la vida, doncs hi ha qui posa més afany en fer-ho i altres que s'ho prenen d'una forma més tranquil·la. Tornem a la meta perquè no va haver de transcórrer gaire temps per entreveure a l'horitzó la figura de l'inigualable Tòfol Castanyer, corredor de referència nacional que arribava el primer i en solitari a l'arribada. I això que una vedada el va portar a desviar-se del traçat i recórrer prop de 2 quilòmetres més que la resta de participants. Va arribar a meta amb un crono de 2 hores 30 minuts i 30 segons. Ja a meta, Castanyer es prenia amb humor la seva desorientació. Quan he tornat a fer la volta i he vist que era fallo meu, encara m'ha fet més ràbia, perquè, ostres, estava ben marcat. I quan te fa tanta ràbia, a vegades dius, vinga, menys que tinc collons arreglada de tornar-me a posar davant, perquè supos que m'havien passat un parell. I bueno, i entre ràbia i ritme he tornat a agafar davant i bé, molt content. Després de Castanyer arribava un altre sospitós habitual, Joan Florit, rei de l'anterior edició de l'Illa dels Trails, que aquesta vegada es conformava amb la segona posició a 6 minuts del mallorquí. La tercera plaça va ser per a Sebastià Massanet. En dones, victòria clara de la reina del trail menorquí, Mari Allés, que amb 3 hores i 4 minuts es va endur la prova i també el campionat. Jo quan vaig veure com a surt i la veritat que vaig començar més fluixa i acabar fort. Contenta ben pura. Després de la menorquina, les medalles de plata i bronze van volar cap a Mallorca amb Marga Adrover i Bel Duran. A la prova de 19 quilòmetres, el triomf va ser per a Pep Joan Serra, seguit de Joan Toni Mayol i de Llorenç Socias. Tots tres van entrar a meta amb 2 minuts de diferència. Margalida Parelló, Joana Maria Canyelles i Xisca Ribot van conformar el podi femení. La prova short d'11 quilòmetres es va resoldre gairebé a l'esprint, entrant Toni Florit i Sergio Martínez amb només 1 segon de diferència. Miguel Ángel Huguet va completar el trio. A la categoria femenina, la italiana Martina Parenti va sorprendre la fins ara dominadora de la distància, la Lliga, Lena Moll. Moll es va alçar amb la victòria a la Lliga. Va finalitzar segona a la cursa, amb 1 hora i 52 segons, mentre que la Clara Coll va arribar tercera, després de 1 hora, 3 minuts i 2 segons. L'ambient a la urbanització costanera de Ciutadella era cada cop més bulliciós. Fins a 3.000 persones es van arribar a congregar als voltants de Can Bosch per poder gaudir d'aquest magnífic cap de setmana. Molts eren els familiars que esperaven amb il·lusió, càmera a la mà, les arribades dels seus corredors, aquells que no lluiten per un lloc a la classificació, sinó per afrontar el simple repte de l'autosuperació i acabar, qui sap si per primera vegada, una cursa d'aquestes característiques. També es van poder veure les exhibicions de parapent i salt base, una activitat que va servir de prolegòmen al lliurament de trofeus als guanyadors. Van pujar els atletes a recollir els seus reconeixements davant d'un públic absolutament entregat i ansiós també per les actuacions que posarien el punt i final a aquesta extraordinària edició de l'October Trail Menorca. La força discotequera de Van Lax i el rock and roll de Vinegaus Band
van ser un magnífic colofó per un cap de setmana únic a l'illa de Menorca. Amb aquest ambient de final de festa marxem. Gràcies per triar October Trail Menorca. Que vagi tot bé i us esperem l'any vinent.